En el vostre INCI o centre formatiu us fan classes d'educació sexual? Perquè si jo miro el que diuen els organismes internacionals, resulta que les persones tenim dret a que ens facin classes d'educació sexual. L'ONU diu, textualment, que l'alumnat té dret a tenir una educació sexual des de la infància per gaudir d'una sexualitat saludable i satisfactòria, amb coneixement i dret al plaer. I per què des de la infància? Doncs perquè la sexualitat no comença a l'adolescència. La sexualitat comença des del moment que naixem i per això és important que ens eduquin. Perquè si ens eduquen, segurament tindrem relacions sexuals molt més satisfactòries. El que farem és relacionar-nos millor amb nosaltres mateixes i mateixos, aprendre respecte als nostres límits, respecte als límits dels altres, quines són les coses que ens agraden, en quines relacions ens sentim bé, en quines no ens sentim bé. I tot això contribueix a augmentar la nostra autoestima i a ser persones més felices. I potser algú dirà, però sí que es fa educació sexual a les classes de ciències. Clar, com a molt, pot ser que a les classes de biologia ens parlin de com funciona el sistema reproductiu de la nostra espècie. O també pot passar que algun dia aparegui algú al nostre institut i ens comenci a parlar de les coses horribles que li poden passar als nostres òrgans genitals si és que tenim alguna vegada una infecció de transmissió sexual. També podria passar que aparegués també una altra persona en un altre moment amb 5 penis de colors i ens ensenyessin a col·locar un condó en algun d'aquests penis. Sí que és superimportant saber que existeixen infeccions de transmissió sexual i saber com prevenir-les. I també saber com prevenir un embaràs quan no el desitgem. Però l'educació sexual no pot ser només això. Per sort, no tots els centres educatius passen del tema o van amb aquest discurs de «Atenció! Ves en compte! Ojo peligro!» No, hi ha professors i professores que el que fan és parlar d'educació sexual a les seves assignatures o allà on poden. Gràcies, professors i professores, que creieu que la sexualitat és molt important i us correu assignatures per acompanyar el vostre alumnat en aquest moment de la seva vida. I si en el vostre centre educatiu no es fa educació sexual, s'està negant un dret. Així que el que podeu fer és organitzar-vos i reivindicar-lo. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.